Temps fugit és el lema de la 8a edició del TET per Manresa, que se celebrarà el divendres 5 de juliol a la Sala Petita del Teatre Cursal de Manresa, on 9 ponents convidaran el públic a aturar el temps i a crear un clima idoni per generar converses, idees i reflexió. El TET és un conjunt de tots plegats. Les persones que assisteixen al TET també diem són persones TET, gent que ve a buscar experiències, que ve a escoltar uns ponents que volen vibrar amb ells i transportar-se i deixar-se portar per aquella vivència que creuen que és interessant per tothom, no? De fet, aquesta sintonia es dona aquí dintre, es dona com un microclima on t'oblides de tot el que has fet la setmana, t'interes aquí dintre i et transportes, et deixes portar a on els ponents et condueixen. Això fa que, i nosaltres el que fem és també organitzar els TEDs, evidentment, amb experiències que puguin provocar canvis, que no només siguin un relat, sinó que sigui una possibilitat de provocar un canvi, no? I amb el temps crec que aquesta vegada, com altres vegades, ho aconseguirem. TET per Manresa s'uneix a l'altaveu dels TED Talks, que té l'objectiu de buscar idees que poden ser motiu de canvi i que permeten convertir a la gent local que crea canvis. I té idees inspiradores per a ser actors i agents catalitzadors en forma de xerrades curtes i ponents que, en el cas de l'edició del 5 de juliol a Manresa, giraran a l'entorn de la idea del tempus fugit, el temps vola. Els 9 ponents que vindran aquest any, tots explicaran o faran una xerrada en funció que girarà sobre l'eix del temps. Val? Però el temps, sobretot com a element, o un element per una banda, que és un temps que és un temps fugit, que l'hem d'aprofitar al màxim, no? Però hi ha persones que ens parlaran del temps i d'altres perspectives que seran molt interessants. Hem agafat aquest tema sobretot també perquè volem denunciar a vegades, no?, la manca d'implicació que hi ha, que tenim la nostra societat envers temes que són importants per canviar el món i per millorar-lo, i el temps ens va en contra en segons quins aspectes. El cartell d'aquesta edició inclou 9 ponents, 5 d'ells de les comarques centrals. Aina Font, periodista manresana, l'economista de Sant Fruitós de Bages, Eloi Vila, el comunicador i il·lustrador de Manresa, Enric Bastardes, Francesc Rota, doctor en física, Jaume Agustí Colell, doctor en ciències físiques i investigador, Lluïsa Albadalejo, del Pont de Vilomara, l'activista i investigadora manresana Maria Rodó de Zárate, Nil Roda, patró i comunicador de projectes de la Fundació Nacari Rabà, i Santiago Estaún, doctor en psicologia i catedràtic emèrit de la UAB. El públic també tindrà la possibilitat de participar i pujar a l'escenari del TED per Manresa fent el minut d'or. Intentem que entre ponent i ponent o entre ponent i el break hi hagi la possibilitat de que persones del públic assistents que poden venir a l'edició que correspon puguin pujar a l'escenari i seria el que es convertiria en els nostres minuts d'or, vale, que per quart any ho estem fent, i tenen 3 minuts per exposar una idea trencadora que impacti, sobretot relacionada amb el tema del temps, que és l'eix que condueix a aquesta edició. I aprofitem per fer una crida per qui vulgui, en el moment de la inscripció, vulgui ser un dels nostres minuts d'or, que ens enviï o posi la mateixa inscripció o que ens enviï un correu a info@tedxmanresa.com i ens posarem en contacte amb ells. La 8a edició del TED per Manresa també es podrà veure en streaming. Actualment, les xerrades TED reben més de 3 milions de visites diàries a nivell mundial. TED és una organització sense ànim de lucre, no partidista i dedicada a difondre idees, i al voltant de 50.000 voluntaris de tot el món posen en escena un esdeveniment local TED per. En el cas de Manresa, la nova edició serà el 5 de juliol, de 2:15 del matí a les 2 del migdia.